Ja està tot a punt perquè dissabte que ve s'inauguri a Santa Coloma de Gramenet la Biblioteca Singuerlín Salvador Cabré. Avui s'ha fet la presentació als mitjans d'aquest nou equipament destinat a tota la població de dins i fora de la ciutat. Ubicada sobre el mercat municipal del barri i al costat de la parada de Singuerlín de la línia 9, el nou centre ocupa un espai de 1.750 metres quadrats i destaca pel seu disseny arquitectònic singular. Una de les seves particularitats és el fons especial de cinema d'autor i de cinema documental. A més, la biblioteca compta amb una sala de cinema amb una capacitat per a 250 persones per a realitzar cinefòrums i d'altres actes adreçats a la ciutadania. També disposa d'una cafeteria que funcionarà com a espai independent. Segons l'alcaldessa de la ciutat, Núria Parlon, l'equipament es convertirà en un nou punt de trobada ciutadana per a activitats socials i culturals. És un espai de qualitat i de coneixement que ha d'esdevenir el nucli central i dinamitzador del barri del Singuerlín, però al mateix temps també ha d'esdevenir i funcionar, tal com comentava la directora de la biblioteca, com un espai de proximitat i aproximació de la resta de veïns de Santa Coloma de Gramenet a disfrutar també dels equipaments amb els que compta el barri del Singuerlín. La Biblioteca de Singuerlín Salvador Cabré s'inaugurarà el proper dissabte 15 de maig, però abans les persones que desitgin conèixer a fons la instal·lació poden participar en les visites guiades que es faran divendres 14 al matí i a la tarda i durant el matí del mateix dia 15.